feels like it. Obviously a major malfunction. Well, I'm not a crook. Robert Kennedy was shot in that ball. And we continue the season's final edition of our Maxwell House Good News of 1930. Walter Winslow, good evening, Mr. Mr. North American. All the ships at sea. Let's go to press.
conserva el mentor que sóc. I a la vida? Vosaltres, els humans, no us creuríeu mai de la vida. He vist com atacaven naus incendiades més enllà del riu. He vist raig ser que brillen en la foscor de la porta de Tannhausen. Tots aquests moments segur que es perdran en el temps. Llàgrimes en la pluja. No creo que ese sea el tono correcto. De nuevo.
El llibre de Miriam Amat és una de les grans meravelles i és plena de tresors. Jo començo amb aquesta, que és tota una declaració d'intencions, el versicle 194, que diu: demanaren a l'amic de qui era, respongué, d'amor. I de què ets? D'amor. Qui t'ha engendrat? Amor. On nasqueres? En amor. Qui t'ha nodrit? Amor. De què vius? D'amor. Quin nom tens? Amor. D'on vens? D'amor. On vas? A amor. On estàs? En amor. Tens alguna altra cosa que amor? I respongué, sí. Culpes i torts contra mon amat. Però trobes en ton amat, perdó? I digué l'amic que son amat era misericòrdia i justícia, i per això era el seu hostal entre temor i esperança.